Oriol, amb aquest context de canvi climàtic que sabem que les precipitacions disminuiran, a més que la precipitació en forma de neu a l'hivern, no, tindrem menys i segurament més variable, que no hi podrem comptar tant amb la neu, la reserva de neu a les muntanyes. Això com ens afectarà a nivell d'aigua, d'ús de l'aigua? Clar, això una mica amb els resultats que hem tingut durant el projecte, sí que veiem sobretot que els moments crítics seran quan tinguem aquests episodis de sequera, no? O que de fet ja estem tenint, i que segurament d'aquí a finals de segle en tindrem encara molt més. No? En aquests moments, i en el cas concret d'Andorra, que és el que hem estudiat més en deteniment, sí que ens adonem que segurament serà imprescindible prioritzar entre usos. No? Ara mateix hem estat parlant de l'ús hidroelèctric, que és el principal ús que hi ha a Andorra, però tenim ús turístic, tenim ús en agricultura, tenim l'ús domèstic. Per tant, segurament dins d'aquesta adaptació, d'una banda serà important poder fer aquesta reducció, aquesta adaptació del consum, però també serà important tenir clar a nivell de societat què volem prioritzar. I fins i tot potser haurem de limitar alguns usos. Segurament, sí. Evidentment, aquesta absència de recurs o aquesta disminució de recurs que veiem que tindrem, sempre s'ha de contraposar a l'ús, al consum que en fem. En el cas d'Andorra, som una societat, com a moltes altres parts del Pirineu, però som una societat amb un consum molt intensiu de l'aigua i que, a més, ha portat una tendència creixent. Per tant, una de les adaptacions, evidentment, ha d'anar aquí, a millorar eficiència, a canviar usos, a canviar inclús una part segurament cultural important.